situat a la ministra missatge molt clar. Necessitem polítiques concretes del dia a dia, que això vol dir que la gent que està en ERTOs cobri la prestació de manera immediata i que hi hagi una renovació dels ERTOs mentre es duri la crisi econòmica. Necessitem una baixa Covid per IT que doni cobertura a totes les situacions derivades de la pandèmia. Necessitem una llei de teletreball que sigui de manera clara un element de qualitat, no un element de teleprecari. I necessitem una sortida a la crisi digna i que aquesta crisi econòmica no la paguem nosaltres com ens van fer pagar l'anterior crisi econòmica. I això s'ha de fer amb la derogació parcial o total de les reformes laborals i que, per tant, sigui una nova legislació laboral el que ens faci sortir d'aquesta crisi amb qualitat a l'ocupació i salaris dignes, i no com volen ara amb l'actual reforma laboral, amb baixades de salaris i destrucció d'ocupació.